Benvolgudes i benvolguts compatriotes. Permeteu-me que em dirigeixi a tots vosaltres, per primera vegada en una diada com a president de la Generalitat, per expressar-vos l'agraïment que suposa aquesta responsabilitat i el compromís amb el qual l'assumeixo. Un compromís per governar amb el tarannà obert i dialogant que sempre ha caracteritzat la manera de fer d'aquest país i que jo mantindré sempre per dur a terme els objectius que els ciutadans ens van encarregar per a aquesta legislatura. El govern que jo presideixo governa per a tots els catalans i les catalanes, sense distincions de cap mena, i vetllarà pel manteniment del progrés, el benestar, la cohesió i la convivència. La Diada Nacional d'aquest any arriba en un bon moment per al país, malgrat les incerteses que pugui suscitar la situació actual. Unes incerteses que no les viu només Catalunya, sinó també el conjunt d'Europa. La Unió Europea passa per un moment delicat per la crisi dels refugiats i l'ascens dels populismes, cosa que obligarà a refermar els seus principis fundacionals, principis basats en la llibertat, la democràcia i els drets humans. Una Europa que també s'ha de replantejar internament el seu funcionament després del referèndum del Brexit. Una Europa que està canviant i que demostra flexibilitat i pragmatisme quan li convé, enterrant els discursos immobilistes. L'Europa del futur passa per enfortir el paper de la Unió i rebaixar els entrebancs que suposen els vells estatismes del segle passat. En aquest sentit, Catalunya és i vol continuar sent part d'aquesta Europa, amb els seus defectes i les seves virtuts, però ho vol ser com a actor i no com a simple espectador. El talent i la força de la societat catalana, que a nivell privat i empresarial es fan sentir arreu del món, també ho ha de fer a nivell institucional, tant dintre de la Unió Europea com en la resta d'organismes internacionals. Catalunya és el territori que més inversions estrangeres rep i el que més exporta, amb una economia dinàmica que comença a sortir de la crisi gràcies principalment a l'esforç ingent de la gent, dels empresaris, dels treballadors, dels autònoms i d'un govern, el de la Generalitat, que vol ajudar l'emprenedoria i alhora evitar el risc de fractura amb polítiques socials que garanteixin la cohesió de la nostra societat. La crisi encara és present en moltes massa llars catalanes, però ens n'estem sortint amb l'esforç de tots. Tot això ho fem sense la col·laboració del govern espanyol, que continua ignorant les necessitats dels catalans i les catalanes. En els darrers mesos s'ha evidenciat com la desinversió crònica en infraestructures no només afecta l'economia, sinó també el dia a dia de la gent, amb un servei de rodalies inacceptable que s'afegeix a l'oblit crònic del corredor mediterrani. L'Estat està desconnectant dels seus compromisos i obligacions amb Catalunya, desatenent els serveis que per llei està obligat a prestar als ciutadans al marge de conjuntures polítiques. I tot això sense haver resolt tampoc l'asfíxia financera premeditada que fa dècades que suportem. Al costat d'aquesta situació que no canvia, continua la paràlisi institucional i política a l'estat espanyol, on els partits són incapaços de posar-se d'acord per governar. Sense política es fa difícil dialogar, sobretot amb qui no vol, i només fa servir la justícia per intentar resoldre un problema que és polític. Calla qui hauria de parlar i parla qui hauria de callar. Afortunadament, Catalunya és un país que té un projecte de futur que construirem amb el diàleg i la convivència que sempre ens ha caracteritzat. Els catalans no ens hem negat mai al diàleg i s'ha demostrat al llarg de la història que som capaços de pactar des de les posicions ideològiques més diverses per tirar endavant el país. En els moments decisius, des de la transició fins ara, hem sabut crear un clima de confiança per culminar els objectius que tenim plantejats. Aquesta Diada Nacional és important no només per refermar aquesta voluntat de ser com a poble, sinó per encarar un curs polític en què caldrà prendre decisions que garanteixin que Catalunya pugui escollir en llibertat el seu camí. I això ho farem des del govern,
des del Parlament, dialogant, pactant i votant, sempre al costat de la gent. Per això us encoratjo, com a president de la Generalitat, a celebrar activament aquesta diada amb el civisme i l'alegria que ens caracteritzen, demostrant un any més la millor cara d'aquest país. Visca Catalunya!